Gràcies. Jo la veritat és que cada volta que puja així després de la senyora Català solament demana una cosa, paciència. Solament demana tindre paciència perquè així dalt se tenen que aguantar moltes, moltes coses que no deurien. Perquè de veres, senyora Català, de veres, li feia falta a vostè presentar este paperet centrat en Montolivete, que no parla de Montolivete. Aprovarem amb les seues esmenes, però no amb el seu vot, una mesa de treball on estaran els implicats, grups parlamentaris, entitats, sindicats i administració, i que va per feina, senyora Català. Ahir mateix aprovarem una PNL subsegüent contra la violència per unanimitat, senyora. Hem tingut dos compareixences sobre aquest tema de la vicepresidenta, dos, i també rebutjarem la seva comissió sin son rojo, senyora Català. I encara necessita vostè sus 8 minuts de glòria a costa dels menors, senyora Català, que ja coneixem el que diu la SER sobre la successió del Partit Popular al País Valencià. I després d'això, vostè de veres necessita repetir i recaure el calvari dels menors per 4 aplaudiments del seu grup. De veres que ho necessita, senyora Català. Senyora Català, li ho diem, ja n'hi ha prou, ja està bé, senyora Català. És vostè com el Despacito, amb fans, amb detractors, però sobretot repetitiu. Vostè parla en la seva proposta, i deixem que ensenyisca la seva proposta i no a les pel·lícules ridícules que vostè avui s'ha muntat de proceder al pago de los centros de menores. I tant que sí, s'ha trencat vostè la closca en esta conclusió. Dona, que això ja es fa. Però si vol, tornem al Despacito i repeteix punt per punt allò de l'infrafinançament, del tracte que rebe el País Valencià per compte del seu govern de Madrid, de la manca de recursos i d'aquella volta que vostè signar en una declaració institucional que després digueren, oiga, que m'he equivocado, que de lo dicho nada, que buena se ha puesto Soraya, i d'ahí a les notícies de la SER, mire vostè. Però crec que això esta cambra ja ho sap, igual que saben que es paga amb retras, però que es paga i que ni de lluny, ni de lluny, arribem als 365 dies que vostès tenien als centres sense cobrar. No me done vostès lliçons quan el seu expedient està tan brut, que ni en Gènova li la valen. Adaptar la llei orgànica a la normativa autonòmica. Sí, senyora. Mire, ja li sobtarem complir amb la llei en l'esmena que vostès feia, que després va votar en contra, perquè vostès no són de fiar, senyora Català. Vostès no són de fiar. Però fets, el 27 de gener, es va publicar a la web i a la participació pública la futura llei d'infància i adolescència. I vostès desperta ara, doncs bon dia, senyora Català, bon dia. Altre punt, les recomanacions del síndic, senyoria. Digue'm vostè quan en esta legislatura no s'han acceptat les recomanacions del síndic. En esta legislatura, perquè en les anteriors contesten quantes. Però digue'm la veritat, no em conteste cap mentira, que ja la coneixem. Veu vostè que no tenia res que dir al final, senyora Català, punt per punt destrossada la seva moció. Senyora, fa poc jo vaig visitar Montolivete. No volia parlar d'això, però allí vaig trobar una persona i em va sobtar perquè aquesta xica estava de tot, estava feliç. I jo veia i dia, però com pot estar aquesta persona així feliç? I és que anava a fer 18 anys i se n'anava a un pis d'emancipació. I estava contenta per anar-se'n a un pis d'emancipació, perquè amb la seva gestió, la que havien fet vostès d'aquell moment, aquesta persona se trobava sola, desemparada i en el carrer. I ara té l'oportunitat i el dret de viure en un pis d'emancipació des que vostès no feren, des que vostès no regularen, des que vostès oblidaren. Una personeta que viu des dels 3 anys en un centre de menors, 15 anys amb el govern del Partit Popular. Moltíssimes gràcies.